Las administraciones públicas están sujetas a un reglamento que establece los métodos en que se deben de regir a la hora de contratar a empresas externas para desarrollar sus trabajos. La ley apunta a que cualquier contrato que se adjudique por encima de 100.000 euros de valor debe pasar por un concurso público, pero siempre hay pequeñas picarescas que evitan todo el proceso de convocar un concurso, además de su dilación en el tiempo. Hace una semana escasa, TVA informaba de la dimisión del exedil del Ayuntamiento de Castalla, Joan Antoni Cerdà, por haber fraccionado pagos para evitar convocar dicho concurso público. Una situación que presuntamente se repite, como denuncia la agrupación del Bloc Compromís en el Ayuntamiento de Alcoy. Según su portavoz, el consistorio alcoyano habría fraccionado pagos en 3 facturas para otras tantas empresas, con el fin de evitar la convocatoria de dicho concurso público. Hi ha un informe d'intervenció que es va fer ja a principis de 2012 que parlava de que hi havia algunes empreses que estaven superant en el gasto anual, no és una factura, són diverses factures durant l'any que estaven superant els 100.000 euros i de fet en aquest moment d'intervenció posava el seu reparo perquè eren situacions que hi havia que solucionar. Vull dir, una empresa que factura a l'Ajuntament més de 100.000 euros ha de ser feta per concurs obert. La nostra consulta és que es faça un informe per part de l'Ajuntament, en aquest cas per part d'intervenció també, on diga quines empreses estarien en aquesta situació d'irregularitat, perquè volem saber-ho. Jo crec que són situacions que hi ha que reduir al mínim. Moltes d'elles venen heretades dels governs del Partit Popular, però per això nosaltres vam anar posant mesures, però sembla que en tot no s'ha fet, com per exemple en la publicitat. Ante esta tesitura, desde la agrupación valencianista en la ciudad de Los Puentes piden explicaciones al alcalde, Toni Francés, que también ostenta la Concejalía de Hacienda. El ayuntamiento, según ha podido saber TVA, ha encargado la elaboración de un informe que establezca cuánto hay de verdad en las suspicacias del Bloc Compromís. Esta situación se producía ya, afirma la agrupación valencianista, cuando Abad gestionaba el área de Hacienda con el tripartito. Quan fas un concurs obert, sempre pots aconseguir millors preus que si no encomanes coses puntuals. I en algunes coses es va fer. Vull dir, en algunes compres es va fer. Jo recordo, per exemple, el tema del menjar de les escoletes, que al final van aconseguir que es fera un contracte de subministre de gran part del menjar que tenen les escoletes i de fet s'han aconseguit millors preus que es tenien abans. Pues en aquest cas jo vaig donar trasllat d'aquestes situacions, però a la vista està que han passat 2 anys, inclús ja no estan nosaltres en el govern i no s'ha fet en molts d'ells. Nosaltres el que qüestionem és si està bé o no, per tant el que demanem és un informe que ens diga quines estan bé i quines no. Nosaltres estem en contactes amb alguns advocats i a veure què es podria fer, si hi ha que demanar responsabilitats o no d'aquestes gestions, però de moment necessitem tindre l'informe de la intervenció municipal per tal de poder avaluar. Vull dir, parlar abans de tindre els papers és perillós. Durante los próximos días tiene previsto el consistorio publicar los resultados del informe encargado a los técnicos de Hacienda para desmentir las acusaciones de sus ex socios de gobierno en Alcoy.